Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. El diumenge Maria Magdalena se n'anà al sepulcre de matí, quan encara era fosc, i veié que la pedra havia estat treta de l'entrada del sepulcre. Ella se'n va corrents a trobar Simó Pere i l'altre deixeble, aquell que Jesús estimava tant, i els diu: «S'han endut el Senyor fora del sepulcre i no sabem on l'han posat». Llavors Pere, amb l'altre deixeble, surti cap al sepulcre. Corrien tots dos junts, però l'altre deixeble s'avança i arribà primer al sepulcre, s'ajupí per mirar dintre i veié aplanat el llençol de mortellà, però no hi entrà. Darrere d'ell arribà Simó Pere, entrà al sepulcre i veié aplanat el llençol de mortellà, però el mocador que li havien posat al cap no estava aplanat com el llençol, sinó lligat encara al mateix lloc. Llavors entrà també l'altre deixeble que havia arribat primer al sepulcre, ho veié i cregué. Fins aquell moment encara no havien entès que, segons les Escriptures, Jesús havia de ressuscitar d'entre els morts. Aquest relat em recorda que la fe pasqual no és immediata. Neix enmig del desconcert, del dubte, del silenci. Però Déu ja està actuant. El sepulcre buit no és una prova matemàtica, és una invitació. La resurrecció es revela als qui busquen, miren i creuen. La foscor no és el final, és el lloc on pot començar la llum.